Són 4 i van amb 2 rodes. John Travolta, Ray Liotta i Tim Allen han presentat a Madrid la seva nova pel·lícula Cerdos Salvajes. Pujats a les seues Harley Davidson i se'n buscant aventures com a quadrilles i les troben. Abandonen el sofà de sa casa buscant llibertat i la troben al seient de la moto. ¿Se te da bien? Laura Grande, bon dia. Bon dia, Empara, així és. Parlem de teatre amb mayúscules. Nit de somnis i il·lusions al Teatre Principal de València. Els Premis de les Arts Escèniques han distingit els millors espectacles del 2007. L'obra bebè de la companyia La Pavana ha sigut la gran triomfadora. Ha guanyat el premi al millor espectacle de teatre d'enguany. La millor direcció escènica ha recaigut en el seu director, Rafael Calatayud. El guardó al millor actor se l'ha endut Pep Ricard per La Caricia de Dios i la de la millor actriu l'ha recollit Inés Díaz. La trajectòria de l'actor Pep Cortés ha sigut reconeguda amb un premi especial. Una gala per a commemorar avui el Dia Mundial del Teatre. I tanquem la revista amb un apartament de ciència-ficció. Està a Londres i en un estudi dissenyat com la nau espacial de Star Trek. Així han viscut durant 10 anys fans d'esta sèrie. Ara acaba d'eixir a subhasta en internet per un preu, atenció, de 150.000 euros. No li falta cap tipus de comoditat i li sobra imaginació.